La Diputació de València va presentar el projecte de construcció del pont ciclopedestre que connectarà Sueca i Fortaleny, un tram essencial per a millorar la mobilitat sostenible. Estem així en Sueca presentant esta passarel·la ciclopeatonal que vertebrarà i permetirà anar caminant o en bici des de Sueca fins a Fortaleny. A més, hem trobat en la sorpresa, sobretot l'alcalde de Fortaleny. L'obra consisteix en 3 fases de construcció i adequació. Sí, esta obra amplía una fase anterior, efectivamente, que fue la rehabilitación del puente Alfonso XIII, y tiene la complejidad de la estructura metálica que consta de ese vano central, un arco bowstring de casi 60 metros de luz, 58, y 2 espirales de acceso, todo ello dentro de una glorieta de la A38, carretera existente, ¿no? Entonces, la complejidad es, sobre todo, debida al acceso a esa glorieta, al interior, y a las características propias de la estructura metálica de estas dimensiones. L'obra de lo que és el pont i les 2 espirals estem parlant de més de 3 milions d'euros, més el milió d'euros de l'actuació que acabarà de rematar des de Fortaleny. El projecte principal és la construcció d'un pont rèplica de l'anomenat Alfons XIII, que unirà la senda de les Vaques amb l'accés al pont existent, el qual per la seva part uneix les 2 vores del riu Xúquer. La passarel·la, que permetrà el pas sobre l'autovia A38, tindrà una longitud de 451 metres i suposarà una solució als problemes de l'itinerari ciclista que provoca la ruta provisional actual. A més, Fortaleny també adequarà el seu accés ciclopeatonal al poble i el projecte conclourà amb la instal·lació de nous punts d'il·luminació. Que comencen esta fase ara i ens facin esta passarel·la per poder passar en bicicleta, que és una de les coses que Fortaleny, en totes les cases la tenim, la bicicleta, per desplaçar-nos per el poble, i arribar a Sueca, per nosaltres és un honor i volem agrair de lo més que continuen en aquest tipus de projectes, unint pobles, unint comarques. Segons les previsions, després de l'estiu començaran els treballs d'acoblat de la passarel·la en la campa de muntatge d'obra per a posteriorment procedir a la seva col·locació en la posició definitiva. Tots aquests treballs s'acabaran al març de 2025. Pensem que això va unir a les 2 poblacions, a Fortaleny i a Sueca, però a més també unirà també al resto de la comarca de manera sostenible, com bé s'ha dit així. Jo ja de manera verbal li he tret a la diputada que ens amplien a fase 4 un carril ciclopeatonal per a que arribi també fins a Sueca, com el tindrà el meu homòleg de Fortaleny, que serà la fase 3. Aquest projecte té un pressupost de 3,5 milions d'euros.